Música i dansa, màgia, teatre i una performance multidisciplinària. Aquestes són les propostes que ofereix el Festival Experiències Casa Navàs. Una eina per descobrir l'edifici modernista i gaudir d'actuacions de quilòmetre zero. Consemblant és el nom d'un dels espectacles que es presenten aquest divendres 7 de juny. L'obra ha estat creada pels germans reusencs Silvio i Ovidi Álvarez i combina la música amb la dansa contemporània. La peculiaritat de la representació és que, tot i que compta amb una estructura tancada, quasi la meitat de l'espectacle és improvisat. El vessant musical sorgeix a partir de tres sintetitzadors, uns aparells que reprodueixen diversos sons com els d'un violí, una guitarra o un piano, entre d'altres, i que permeten crear la tècnica d'improvisació delay de cinta. I el xulo dels delays de cinta és que si tu fas que el loop sigui infinit, sí, cada vegada que es reprodueix la cinta es degrada una mica i això fa que soni cada vegada pitjor i arriba un moment en el que sona desastrosament, ah, sí, com... superdistorsionada. No? Mm-hmm. Llavors jo vaig afegint notes damunt d'aquest delay de cinta i vaig acumulant fins a crear un loop sobre el que ell es pot adaptar. A causa d'aquest canvi en la música, la part coreogràfica també es veu obligada a ser improvisada i adaptar-se al so que s'emet en aquell moment. El meu moviment tampoc és sempre igual. Ens guardem un espai de reacció pel que pugui passar i llavors, dintre d'una estructura molt, molt ben plantejada que hem anat definint a l'hora de treballar, molt bé, el moviment és espontani i el mantenim viu, no? Mantenim la peça viva. Tant Consemblant com Reus en Guerra, Apropíssim i Interrail, els espectacles que es presenten, es podran veure a partir de 7:45 del vespre i es repetiran en 4 passis el mateix divendres. El preu de les entrades és de 23 euros i es poden comprar a l'oficina de turisme del Gaudí Centre com a la web de la Casa Navàs.